Pasqual, Què? avui et tocava rentar els plats, eh? Ja, i? Com que ahir? Vaig a buscar una paella i està bruta. Escolta, tu saps quin dia és avui? Quin dia és avui? Avui és dia 1 de maig, Dia Mundial del Treballador. No penso fotre brot en tot el dia, i tu hauries de fer el mateix. Dia del treballador, però si estem jubilats. Però la consciència de classe no es perd mai. De fet, avui no penso fer ni el discurset final aquell de catalans. Mira, Pasqual, això no em sembla gens bé. Què pensarà el director de la corporació si veu que hi ha aquí dos desvagats que no fan res? Directora, perdona, directora. Però l'acaben de nomenar. I mentrestant això és campixa. Uns que entren, uns que surten, altres que se'n van. Home, si ens està bien el director, què? Ens toca la crostó. Però si és veritat, els polítics no es posen d'acord. Que jo proposo el director de TV3, que jo proposo la senyora dels lavabos de Catalunya Ràdio. Ara aquesta que entra, ara aquesta que... Però si al final aquesta acabarà sent la directora de TV3. La meva. Però qui és aquesta? Aquesta sortia al gag de la Chacón, però és igual, ja t'ho explicaré més tard. Mira, jo, el director, el posava dit i no hi havia cap problema. Ara mateix podríem fer el que ens donés la gana i ningú ens diria res. Però segur. Catalans, mireu El síndrome de Ulises a Antena 3, que surt, a més, la filla de la Geli, que està de bon veure. Què? Ha passat alguna cosa? Han tallat l'emissió? No. Però ja està. Però escolta, Pasqual, com ho vegi el director, ja veuràs. Que no n'hi ha de director. Va, nen. Catalans, visca Catalunya. No hi ha? Visca. Fem un calvo. Vinga, va. Corre!